Bueno, esta es una Buchardnea, una Molina recurvata, també recuperada d'un jardí que no la volien. Els semblava una cosa lletja. Fixeu-vos en el calibre del tronc, la textura. Ja estava ramificada, la vaig tindre que tallar i ara serà el primer any que està plantada a terra. Fixeu-vos, fa quasi un any que la vaig plantar i ara comença a veure algo d'esperança. Així veieu que ha començat un brot a travessar la corfa. Clar, la corfa vella costa més de brotar que la corfa jove. De moment és la primera senyal que veig de voler brotar. Però bueno, algú sap? No, no té més. Bé. La volem brotar, finalment. Un exemplar.